Aquesta pandèmia ens ha deixat una certesa clara, i és que a Catalunya tenim el pitjor govern en el pitjor moment possible. Aquests són els comptes amb la major inversió de la nostra història. Posem fi a les polítiques d'austeritat dels últims governs de l'Estat i també van acompanyats de mesures de justícia social que fan que els que més tenen siguin els que més paguin. El grito de viva la sanidad y la educación públicas es hoy un consenso social, mientras que esa proclama de viva el rey parece más un alarido de ultratumba, como hemos escuchado recientemente. Así es que la monarquía divide, la educación protege y la sanidad pública salva. Aquesta ha de ser la primera diada de la reconstrucció de Catalunya, una reconstrucció que ens ha de portar més democràcia i que, per tant, els presos i les preses puguin estar a casa seva i també més sobirania. 8 del matí, 31 minuts. Ens acompanya el portaveu de Catalunya en Comú Podem i diputat al Congrés per en Comú Podem. Joan Mena, molt bon dia. Hola, molt bon dia. Benvingut. Gràcies. Crec que hem de començar parlant de pressupostos, senyor Mena, perquè tots ens estem preguntant com van les negociacions per aprovar els pressupostos i si el govern els aconseguirà tirar endavant o no. Jo sóc optimista, jo crec que els aconseguirem tirar endavant. No només són uns pressupostos objectivament bons pel conjunt de l'Estat, són uns pressupostos on Catalunya es converteix en protagonista. Catalunya havia estat sempre una de les comunitats més maltractades per part del govern de l'Estat en quant a la inversió pressupostària i ara canviem i, per tant, modifiquem aquesta dinàmica. Són uns pressupostos expansius, per tant, tots aquells fons que han vingut per part de la Unió Europea, que s'han treballat molt des del govern de coalició, el que volem és que d'alguna manera repercuteixin en les butxaques, en aquest cas dels catalans i les catalanes, però també del conjunt de les classes populars de l'Estat espanyol, i jo estic convençut que totes les forces polítiques, especialment les forces progressistes i també les forces catalanes, doncs no podran votar en contra d'uns pressupostos que, com dic, són objectivament bons per Catalunya i pel conjunt dels treballadors i les treballadores de l'Estat. Per tant, compten amb la majoria. Creu que comptaran amb la majoria de la investidura? Tenen assegurat el vot d'Esquerra Republicana? Home, assegurat en aquesta vida ja saps que no hi ha res, però nosaltres treballarem perquè aquest bloc de la investidura, que vam veure també com es va blindar a la moció de censura contra el govern de coalició i que també d'alguna manera s'ha activat en diferents ocasions en els últims temps, doncs també s'activi de cara als pressupostos de l'Estat. Jo crec, per dir-ho bàsicament, uns pressupostos que incrementen la inversió en sanitat en més de 3.000 milions d'euros i per tant puja un 151% i el que fem és traslladar els aplaudiments del confinament al BOE, als pressupostos oficials, als pressupostos generals de l'Estat. No m'imagino que el Gabriel Rufián, per exemple, o Esquerra Republicana de Catalunya voti en contra d'aquests pressupostos. I Junts per Catalunya? Se'ls imagina votant en contra? Perquè ahir es va seure aquí a aquesta taula el conseller Damià Calvet i li vaig preguntar si els aprovaria. Ell va dir que veia molt difícil aprovar els pressupostos perquè la inversió de l'Estat a Catalunya segueix sent inferior a la seva contribució al PIB, que és una reclamació històrica, i per tant va dir que veia molt difícil poder aprovar-los. Home, és la primera vegada que la inversió de l'Estat és la mateixa que el pes poblacional de Catalunya. Aquests pressupostos s'han dissenyat tenint en compte el pes poblacional de cada comunitat autònoma. Per tant, en infraestructures, en foment, per dir-ho d'alguna manera, que és la gran inversió que fa sempre l'Estat a les comunitats autònomes, hem passat del 13% al 16,5%. Per tant, és un increment fonamental. En Rodalies, que és el que canvia la vida dels treballadors i les treballadores que han de sortir al matí de casa seva per anar a la feina, passem de 94 milions d'euros a 433, per tant, hi ha una crescuda importantíssima. La sensació que tinc, hem vist ara com en el Congrés Junts per Catalunya s'ha dividit en la votació de les esmenes de la moció de l'estat d'alarma, doncs es va dividir el vot entre Junts per Catalunya i el PDeCAT. La sensació que tinc, i jo crec que aquí hem d'agrair la honestedat i la sinceritat de la senyora Laura Borràs, el que no li agrada és la part de fiscalitat que tenen aquests pressupostos. Aquesta fiscalitat té també el segell d'Unides Podemos i d'en Comú Podem. Per exemple, hem apujat 3 punts de l'IRPF a les rendes altes. Això Junts per Catalunya ja va dir que no li agradava, la senyora Borràs ja va dir que no estava d'acord pujar els impostos als més rics, que no volia que qui més té pagui més, i a més és que ja venim d'una experiència prèvia. Si recordes, a la negociació de pressupostos, on en Comú Podem al Parlament de Catalunya es va abstenir,
Qui més va criticar l'acord entre Esquerra Republicana i En Comú Podem en quant a la fiscalitat va ser precisament Junts per Catalunya, perquè no li agrada que els que tenen més diners paguin més diners perquè continuen defensant els privilegis també econòmics d'alguns. Està molt bé, senyor Mena, que em parli de les bondats d'aquests pressupostos, que en deu tenir moltes, segons la seva visió, però per què en un context de crisi aquests pressupostos incrementen en gairebé un 7% l'assignació a la Casa Reial? Vostè que forma part d'una formació obertament republicana hi està d'acord? No, a mi m'agradaria que la partida a la Casa Reial fos 0 euros, perquè el que tinguéssim fos un cap de l'Estat escollit democràticament, no només pels casos de corrupció, que precisament aquest matí saltava una altra vegada un altre presumpte cas de corrupció que afectava ja no només a Juan Carlos I, sinó previsiblement també a la reina Sofia i a part de la família. Per tant, no és un cas, ens volen reduir la corrupció de la Casa Reial a un cas personal, hem apartat el corrupte, el fugat, a Juan Carlos de Borbón, però estem veient que és un cas familiar. Però el govern del que vostè forma part ha ajudat a que marxés aquest presumpte corrupte que vostè diu. Sí, aquí... És el govern del que vostè forma part, Lamentablement, aquí el que tenim és un govern de coalició on la força republicana és minoritària i el Partit Socialista continua sent una força monàrquica que defensa la Casa Reial i, per tant, no hem aconseguit arrossegar el Partit Socialista. Jo estic convençut que en poc temps treballarem un horitzó republicà al conjunt de l'Estat perquè les bases del Partit Socialista sí que són gent republicana, sí que és gent que defensa una república, sí que és gent que defensa un model d'estat diferent al model d'estat... Perdoni, no cal anar a les bases. Miquel Iceta, assegut aquí, li vaig preguntar si era republicà i em va dir que sí. Doncs a mi m'agradaria que quan algú diu que és republicà es demostrés després en l'efectivitat, no? Quan votem, per exemple, al Congrés dels Diputats que s'ha d'investigar la Casa Reial, el Partit Socialista no ens acompanya en aquesta votació. Per què no ens acompanya? Doncs això li hauríeu... Què creu que hi ha aquí darrere que impedeix al Partit Socialista recolzar una petició com la que vostès van fer? O no ajudar el monarca a marxar del país? En els últims temps, i també governant en coalició amb el Partit Socialista, jo crec que el que s'ha evidenciat són quins són els límits del Partit Socialista. Els límits tenen a veure amb la Casa Reial, amb el model d'estat, tenen a veure també amb situacions econòmiques, amb prioritats econòmiques. Ho veiem en les negociacions d'algunes partides que Unidas Podemos intenta arrossegar una mica més per despesa que vagi d'alguna manera a les butxaques dels treballadors i les treballadores, és a dir, de les persones, de les famílies més vulnerables, i evidentment en quant al model d'estat, jo crec que lamentablement el Partit Socialista encara està defensant un model que no és un model democràtic com pensem que hauria de ser el futur de l'Estat. Joan Mena, també pugen la quota als autònoms, aquests pressupostos. Per què? Jo crec que van acompanyades també d'ajudes, no? Hi ha un conjunt d'ajudes en els últims temps que ha aprovat el Consell de Ministres. Avui s'aprovaran més ajudes en aquest Consell de Ministres. Avui s'aprovaran, si ho tinc ben entès, el subsidi per aturats sense ingressos, que arriba tard. És una mesura que es ve demanant des del mes de juliol. Per què ha trigat tant? Bueno, doncs precisament primer perquè estem davant d'una situació històrica, no ens havíem trobat mai una allau de necessitats tan brutal com la que s'ha derivat de la pandèmia, de la que s'ha derivat d'una crisi econòmica que ve motivada per una crisi sanitària i, per tant, per desgràcia, la burocràcia de l'Estat triga molt de temps en activar-se. Aquí hem tingut sort d'estar en el govern, jo ho veig d'aquesta manera, la gent d'Unidas Podemos i d'En Comú Podem, perquè si no moltes d'aquestes mesures que alguns que formen part del govern l'han vist amb reticències, possiblement no estarien avui sobre la taula, no? Avui també s'aprovaran mesures que tenen a veure amb el sector cultural, per tant crec que també hem de pensar que són una de les principals víctimes de tota aquesta situació econòmica. Però la quota dels autònoms, no m'ha contestat. Sí, la quota dels autònoms. No és un error en plena crisi, amb la situació tan dolenta que estan vivint els autònoms, a pujar-los la quota? Jo crec que això, per això deia, que ha d'anar acompanyat amb ajudes als autònoms, perquè no tots els autònoms ho estan passant de la mateixa manera. Hi ha autònoms que han perdut molts ingressos, però hi ha d'altres que continuen, no? Per tant, jo crec que el que s'ha de fer és garantir que aquells que han tingut més dificultats durant tota aquesta pandèmia, que tenen més dificultats per arribar a final de mes, que no poden pagar les seves obligacions financeres, hi hagi una ajuda per part del govern de l'Estat i també per part de les comunitats autònomes que han rebut 16.000 milions d'euros en fons anticovid per part del govern de l'Estat i s'activi un mecanisme de protecció des de les administracions públiques per a aquests treballadors i
treballadores, especialment els autònoms, perquè són els que estan patint més, no?, aquesta crisi. I jo, com et deia, crec que anem per aquest camí. Hi ha hagut moltíssimes dificultats, moltíssimes reticències, moltes pressions per part de molts sectors, però crec que al final hem trobat el camí que no pot ser un altre que el d'ajudar aquelles persones que tenen dificultats per poder arribar a final de mes. Tot això pel que fa a la part econòmica. A la part política, senyor Mena, ja que vostè em dona aquesta imatge d'intentar arrossegar, m'ha dit, els socialistes, em deia el republicanisme o unes mesures més socials, parlim de la part política. Els ha costat molt arrossegar els socialistes a venir-se a trobar uns ponts amb Catalunya? Estic parlant de la reforma del delicte de sedició, la tramitació dels indults, que sabem que és obligatori que ho fes, no? Però bé, es podia fer abans o després. Vostès, els comuns, aquí també han hagut d'arrossegar? Han hagut de convèncer els seus socis? Home, jo crec que només cal veure l'hemeroteca, no?, que és el que deia el Partit Socialista abans de les eleccions del novembre i que és el que estem fent ara, no? Per tant, jo crec que hi ha un canvi significatiu que nosaltres agraïm. Jo no sé si és per la influència d'Unides Podemos i En Comú Podem, del Jaume Asens, per exemple, que ha treballat moltíssim aquesta proposta de reforma del Codi Penal, o si és perquè la realitat al final s'imposa, no?, i perquè al final saps que aquest conflicte, com hem dit tantes vegades des d'En Comú Podem, un conflicte polític només es pot resoldre per la via de la política, per la via del diàleg i per la via de l'acord polític. Ja no s'hi val la judicialització de la política perquè ens ha portat a un carreró sense sortida, que estem pagant les conseqüències encara avui, i segurament si no tinguessin aquest procés de judicialització, avui la realitat política a Catalunya i a Espanya seria més fàcil, no?, de garantir aquesta governabilitat. Per tant, des que nosaltres hem entrat al govern, el que vam intentar és un procés de desjudicialització de la política, perquè pensem, com et deia i com hem dit sempre, que la millor manera de sortir d'aquesta situació de conflicte polític és posant la política sobre de la taula, posant el diàleg, posant la conversa, posant la negociació i posant un acord polític sobre la taula. Posant la política sobre la taula voldria dir aprovar una llei d'amnistia? Vostè estaria a favor, seria favorable a l'amnistia? Jo crec que no són vies excloents. Jo, si algú em pregunta què opinem sobre la via de l'amnistia, evidentment podem estar, perquè pensem que no té sentit que hi hagi gent empresonada per les situacions per les quals van estar empresonats, però també pensem que és molt més factible, perquè sí que tenim una majoria parlamentària, la via de l'indult i la via de la reforma del Codi Penal. Per tant, en aquest tema també hem de ser pragmàtics, no? Segurament l'amnistia té una èpica que a determinats partits polítics els interessa, però l'indult i la reforma del Codi Penal és el que farà que els presos i les preses estiguin més aviat al carrer i, per tant, puguem transitar una situació de normalitat política. Quan estaran al carrer? Doncs a mi m'agradaria que estiguessin ja. Jo crec que ja anem tard, no? Però pel que deia el ministre de Justícia, que ho va dir precisament en una sessió plenària, en una sessió de control del govern, doncs en 4 o 6 mesos podem tenir la tramitació final de l'indult. Ja veurem quina és. A mi m'agradaria que al final d'aquest indult fos l'aprovació de l'indult i, per tant, que surtin de la presó i que puguin estar a casa seva amb les seves famílies, fent política des del carrer i no pas empresonats, perquè això jo crec que representa la normalitat política que estem vivint en el conjunt de l'Estat des de fa molt de temps. Aquest tema genera molts conflictes al govern? El govern de coalició, vull dir. Genera molts conflictes entre socialistes i comuns? Jo crec que aquest tema, més que conflictes, tensiona no només la interna del govern, sinó també les relacions amb les forces parlamentàries, no? Evidentment, tenim un bloc de la investidura on hi ha determinades forces polítiques que, si no tinguéssim aquesta situació de tensió política, doncs seria d'una governabilitat més senzilla, i això al final ho acaben pagant també a la ciutadania al carrer, no? Si no tenim uns pressupostos que ja eren bons, si recordes els de l'últim govern que vam acordar amb Unides Podemos i En Comú Podem, va ser també per la situació de conjuntura política, pel context polític que vivíem, no perquè els pressupostos no fossin bons pels treballadors i les treballadores. Per tant, jo crec que són coses que no ens podem permetre i, per tant, l'obligació que té el govern de coalició és la de destensionar aquesta situació i, per tant, de judicialitzar la política, perquè no té cap sentit. Jo li preguntava també per l'amnistia, perquè ahir el conseller Damià Calvet, quan deia que veia difícil aprovar els pressupostos, Junts per Catalunya també posava aquesta part política. Deia una part econòmica, vostè m'ha parlat d'això de pujar els impostos, però també em deia, nosaltres seguim reclamant l'amnistia. Esquerra Republicana també segueix reclamant l'amnistia. I vostè m'està dient que el govern no entrarà en aquesta via política. Per tant, veig aquí
no sé on podem trobar el punt en comú entre la reivindicació de l'amnistia i aquest no rotund per part del govern socialista. Jo crec que el punt de trobada és que volem que els presos estiguin al carrer i per tant hem de buscar la via més pragmàtica, la via que aglutini més majories perquè els presos puguin estar al carrer, que jo crec que és que no només el que desitgen les forces independentistes, el que desitgem també en Comú Podem, i ho hem dit des de sempre, i més important que tot això, el que segons les enquestes desitgen més del 80% dels catalans i les catalanes. Per tant, les forces polítiques tenim l'obligació d'intentar aconseguir allò que desitja la majoria dels catalans i les catalanes, que és que els presos estiguin al carrer, que no hi hagi aquesta tensió política motivada per un empresonament injust d'aquestes persones i, per tant, a partir d'aquí poder fer política pensant en la política, no en altres condicionants que d'alguna manera ho tensionen tot. I, escolti, senyor Mena, aquesta operació Volhov a Catalunya pot dificultar aquest diàleg amb l'Estat? Ahir tant Oriol Junqueras com Marta Vilalta admetien que aquesta operació podia realment dificultar el diàleg que hi havia amb l'Estat. Com ho veu? Jo és que tinc la sensació, i ho hem vist últimament en determinats poders judicials, que alguns estan intentant que el govern fracassi, que el govern de coalició es trenqui, que els ponts de diàleg entre Catalunya i el govern de l'Estat es trenquin. Per tant, crec que els principals preocupats perquè això no passi hem de ser les forces que apostem pel diàleg. Per tant, que cap condicionant extern, perquè si no, que cap condicionant extern aconsegueixi allò que volen, que és que un govern progressista de coalició fracassi, que és que la via del diàleg amb Catalunya fracassi, i per tant crec que hem de fer un esforç entre tots i totes. Hi haurà coses que ens agradin més i coses que ens agradin menys, però hem de posar per endavant el diàleg, perquè jo tinc la convicció que el diàleg ha vingut per no marxar, ja no té marxa enrere aquest procés de desjudicialització de la política i aquesta via del diàleg. Però que vostè té la sensació de que no és casual, com va dir l'altre dia Jaume Sens, que l'operació arribi just en aquest moment. És que ja hem viscut moltes... Però és molt greu que vostè em digui que creu que hi ha jutges que el que volen és fer fracassar aquest intent de diàleg del govern amb l'independentisme. És molt greu, jo crec que és molt greu que passi això amb una democràcia, però és la conseqüència de tenir un poder judicial, jo no dic tota la justícia, un poder judicial polititzat. I ho estem veient, no?, en la incapacitat i en la falta de voluntat per part de la dreta de renovar la cúpula del poder judicial, que al final és qui pot controlar que aquestes coses no passin, no? Per tant, crec que tenim una obligació d'higiene democràtica, que és la d'intentar despolititzar la cúpula del poder judicial, perquè al final el que tenim són conseqüències d'aquest tipus que en democràcia haurien de ser profundament condemnables. Vostè creu que encara segueix operativa aquella policia patriòtica que presumptament va posar en marxa, dic presumptament, Jorge Fernández Díaz, que era ministre de l'Interior? Crec que la policia patriòtica no està en marxa. Les conseqüències d'aquella policia patriòtica sí, i això és molt greu. És a dir, espero i crec que no hi ha cap policia fent feina de clavegueres, com s'acostuma a dir, però les conseqüències del que va fer aquella policia patriòtica les estem vivint, no? Les estem veient. Estem veient com hi ha partits polítics que se'ls acusa de delictes i ja porten 15 querelles arxivades, no? Aquí hi ha una voluntat de deslegitimar, d'alguna manera, això, no?, apartar a una força política de les decisions de l'Estat, i per tant crec que hem de fer tot el possible els demòcrates, independentment del partit polític en el que estem, perquè això no triomfi. Senyor Mena, a vegades quan parlem amb vostès, amb els comuns, potser faig una pregunta molt recurrent, però és que sempre em ronda, els comuns van irrompre el 2015, però en 5 anys heu tingut una vida molt intensa, moltes sigles, candidats, polèmiques. Què hauria de ser Catalunya en Comú? Què ha de ser? Una confluència, una federació de partits? Home, jo crec que a Catalunya en Comú ja estem pel camí, no?, del que som. Jo crec que ja som un espai estabilitzat a Catalunya, en Comú Podem. Hem tingut un bon resultat a les últimes eleccions generals. Jo espero que la Jéssica Albiach, que és una molt bona candidata i la millor candidata possible per la Generalitat de Catalunya... Potser és una molt bona candidata, perdoni, senyor Mena, però molt poc coneguda. No li preocupa el grau de coneixement que es té de la seva candidata? Bueno, jo crec que és una candidata que a poc es va fent conèixer, no? I per tant jo crec que, evidentment, en política el que no podem és nosaltres, que vam arribar a la política per intentar
que no fos una cosa professional i, per tant, no pot ser que una persona estigui en política des de fa molt de temps. La Jèssica aporta una manera d'entendre la política molt aterrada, molt vinculada a la gent del territori, a la gent del carrer, al que defensem des dels comuns, i penso que el que hem demostrat en els últims anys, des que vam néixer una força com En Comú Podem, és que no només tenim la capacitat de traslladar el que vol el conjunt de la ciutadania a les institucions, sinó que ara també ho estem fent des del govern, ho estem fent des del govern de l'Ajuntament de Barcelona, demostrant que som una força política amb capacitat de gestió, amb una capacitat de gestió molt ben valorada per part dels barcelonins i les barcelonines, i ara, des de fa pocs mesos, també formem part, per primera vegada a la història, d'un govern de coalició a l'Estat. Per tant, crec que hem demostrat que vam impugnar aquella política que no servia per solucionar la vida de la gent, i estem demostrant que des del govern de l'Ajuntament o des del govern de l'Estat podem d'alguna manera millorar la vida dels treballadors i les treballadores, que és l'essència d'una força política com la nostra. Vostè comparteix que Ada Colau vulgui presentar-se a un tercer mandat? Jo crec que l'Ada Colau està fent una molt bona feina, decidirà Barcelona en Comú, decidiran les bases de Barcelona en Comú quin és el seu candidat. Jo l'únic que puc fer és agrair-li a l'Ada Colau que estigui en un projecte polític com aquest, perquè crec que està demostrant que des de l'alcaldia de Barcelona, amb poc marge de competències, jo, si vols, et poso un exemple. Tenim, per exemple, el tema dels desnonaments, que és una de les grans preocupacions que tenim des d'En Comú Podem. Barcelona té una cosa que es diu la unitat antidesnonament, que ha aconseguit aturar el 91% dels desnonaments a Barcelona, que la previsió que hi ha no és gens bona, és a dir, en les properes setmanes poden haver-hi més d'un miler de desnonaments a Barcelona i en el conjunt de Catalunya, i en canvi és l'administració que està posant més recursos tenint menys competències. Està posant més recursos que el govern de la Generalitat i està posant també, i ho reconec, més recursos que el govern de l'Estat. Per tant, crec que l'experiència de Barcelona demostra que la voluntat política, al final, és el que aconsegueix que les coses es puguin fer d'una altra manera. Per tant, nosaltres estem demanant al govern de la Generalitat, i jo demano també des d'aquí al govern de l'Estat, que d'una vegada per tota hem de prorrogar la moratòria dels desnonaments, per exemple, perquè si no al final tindrem moltes famílies passant-ho malament, i no pot ser que sigui l'Ajuntament de Barcelona qui estigui abocant més recursos quan no té ni recursos ni competències per fer-ho. Em diu prorrogar la moratòria dels desnonaments, però ja que parlem d'habitatge, que té molt a veure amb els desnonaments, què passarà amb la llei catalana que regula el preu dels lloguers? Bueno, a l'acord de pressupostos també hi ha una proposta de llei orgànica, de llei estatal, que pugui fer, que garanteixi que les comunitats autònomes puguin regular els lloguers. Jo crec que és una de les mesures que hem defensat des d'En Comú Podem des dels orígens de la nostra formació política. Ara ho estem aconseguint des del govern de l'Estat. Nosaltres, jo espero que algú que ha votat a favor de la regulació dels lloguers, de la llei dels lloguers al Parlament de Catalunya, no voti en contra d'aquests pressupostos que precisament permeten que les comunitats autònomes puguin regular els lloguers. Per tant, crec que tenim un exercici de responsabilitat per part de totes les administracions públiques. Aquesta pandèmia, suposo que estàs d'acord, hem vist que la ciutadania, amb algunes excepcions, s'ha comportat de manera cívica i de manera molt responsable. El que li hem d'exigir a les administracions és que facin el mateix. És a dir, quan la ciutadania surt al carrer i va amb mascareta, es posa el gel hidroalcohòlic, manté la distància de seguretat, la contrapartida per part dels poders públics ha de ser donar més recursos a la sanitat pública, aprovar lleis que regulin els lloguers a les nostres ciutats i, per tant, aconseguir que l'escut social que va fer el govern de l'Estat s'extengui bastant més i, per tant, arribi al conjunt dels treballadors i les treballadores del país. Cada vegada que em diu un partit que ha aprovat això dels lloguers, que no digui que no els pressupostos, vostè està mirant constantment Esquerra Republicana, no? M'imagino, abans m'ha citat Rufián amb nom i cognoms. Home, jo crec que Esquerra Republicana és un actor important en el Congrés, el PNB també. Però tenen assegurat el seu sí? No, ja t'he dit que assegurat no hi ha res. Jo crec que tot forma part d'un procés de... Això ho han d'haver parlat, ho han de tenir molt parlat. Això forma part d'un procés de negociació i tu saps que les negociacions, quan menys se'n parli d'elles, és que millor van. Per tant, jo crec que hem de treballar amb rigorositat, amb seriositat i, per tant, aconseguir uns pressupostos que millorin la vida de la ciutadania, que estic convençut que és el que vol Esquerra Republicana i és el que volem també en Comú Podem. Joan Mena, li vull preguntar si ahir el van ofendre les paraules de Fernando Simón, parlant amb aquell
despreci, a la meva manera de veure-ho, i també amb un cert masclisme de les infermeres. Doncs em van decebre molt i la veritat és que no les entenc. Sincerament crec i espero que el senyor Simón es disculpi d'aquelles paraules. Jo crec que s'hauria de disculpar el més aviat possible i el que no podem fer és que aquest masclisme i aquest sexisme que moltes vegades està en les converses privades formi part també d'alguna manera normalitzem o naturalitzem. No? Per tant, em van decebre molt, em van sorprendre venint del senyor Simón, que és una persona que crec que durant tot aquest temps ha demostrat la seva rigorositat i la seva capacitat d'interlocució i d'intervenció pública, i per tant jo espero que es pugui disculpar perquè crec que van ser molt desafortunades. Es celebraran les eleccions el 14 de febrer? Jo crec que hem de garantir que es puguin celebrar, no? Evidentment, si al final tenim una situació sanitària que no aconsella que es facin el 14 de febrer i hem d'esperar i hem de retrasar-les alguns dies o algunes setmanes més, crec que no hi haurà problemes perquè crec que hem de posar per sobre l'interès sanitari del conjunt del país, però nosaltres estem treballant amb l'escenari del 14 de febrer. Espero que el govern de la Generalitat també estigui fent totes les previsions possibles perquè es puguin dur a terme el 14 de febrer i a partir d'aquí aconseguir un govern que governi de debò, que canviï el futur d'aquest país i que per tant pugui assentar les bases d'un futur d'una Catalunya que miri cap a l'horitzó amb optimisme i amb ganes d'aconseguir alguns reptes que avui, per desgràcia, aquest govern no està fent. Joan Mena, ho deixem aquí. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat i que tingui molt bon dia. Gràcies a tu i molt bon dia.